candidats penedesencs d'Esquerra al Parlament, el número 13, Miquel Carrillo, i Montse García, han explicat el seu compromís inequívoc amb la vegueria en el marc legal aprovat pel Parlament aquest estiu. Carrillo afirma que si hi ha majoria parlamentària, el 2011 podem tenir la vegueria Penedès perquè la llei preveu que els diputats, els grups parlamentaris, el govern o els municipis puguin proposar la creació d'una nova vegueria. Carrillo ja ha volgut explicitar ara, en precampanya, que es comprometen a iniciar el tràmit. En el marc de la llei de vegueries, aprovada el mes de juliol, nosaltres hi ha uns mecanismes que preveuen la possibilitat de crear una nova vegueria i diem en el nostre programa que Esquerra impulsarà la creació de la vegueria Penedès. Aleshores, aquest és un compromís que assumim públicament i també demanem a la resta de forces polítiques que en el seu dia van dir que estaven d'acord amb la vegueria Penedès, però que malauradament no estaven a favor de la llei de vegueries, que es posicionin de manera molt clara davant de la ciutadania. Quant a la resta del programa aprovat pel Consell Nacional d'Esquerra, prioritzen el manteniment de les polítiques socials i la sortida de la crisi per a la propera legislatura. A més, els republicans posen com a condició per pactar amb qualsevol altre partit l'acceptació d'una consulta sobre la independència de Catalunya, com explica la candidata i regidora de Subirats, Montse García. Esquerra sempre ha impulsat la consulta popular i ho continuem fent. La intenció és que ho posem com a prioritat número 1 de cara a les properes. L'objectiu principal d'Esquerra és poder fer aquest referèndum a nivell nacional i donar prioritat a la veu de les persones, que al fin i al cap són les que han de decidir com volem que sigui el nostre país. El programa es pot consultar i descarregar al web gentvalenta.cat/programa. Aquest diumenge Esquerra presenta les aportacions de la ciutadania que ha incorporat al seu programa electoral en un acte públic al Teatre Grec de Barcelona.